Els museus de Banyoles acomiaden l'any amb els tallers nadalencs que han organitzat per les festes. Decorem els museus, Bon Any Nou i Dolços Reis. Són els títols dels tallers de dos dies que han preparat pels dies 23 i 24 i 30 i 31 de desembre i 2 i 3 de gener, amb una mitjana de 10 nens apuntats a cada proposta. Aquest dimarts al matí els nens i nenes acabaven la proposta Bon Any Nou, creant una manualitat que s'han pogut emportar a casa per estrenar aquesta nit de Cap d'Any. Per acabar aquesta setmana, els dies 2 i 3, es farà el taller Dolços Reis, en el que els participants podran fer receptes senzilles i saboroses perquè ses majestats puguin menjar alguna cosa quan passin per casa seva a deixar els regals. Estan preparant un cotillón, estan preparant una bossa amb un collaret de paper, amb màscares, un cucurutxo per al cap, i a més també en paral·lel han preparat també dues decoracions per als museus, que són dos fotocalls que estaran en els museus també perquè tothom que vulgui fer una felicitació d'any nou diferent pugui anar a fer-se la fotografia als fotocalls dels museus i enviar-la o compartir-la a les xarxes. També seran durant tots aquests dies de Nadal. I l'últim paquet de dos dies és el de Dolços Reis, que són els per preparar l'arribada dels Reis, i prepararem uns dolços, uns petits dolços, perquè quan els Reis passin per casa a deixar els regals puguin fer un petit descans. Totes les activitats es fan a la llotja del Tint de les 9 del matí a la 1 del migdia. El preu de cada taller era de 10 euros per dia. Recordem que aquesta no és l'única proposta de museus de Banyoles per aquestes festes, i és que tant el Museu d'Arder com l'Arqueològic s'han afegit a la campanya Nadal al Museu, organitzada per la xarxa de museus de les comarques de Girona. Es tracta d'un joc de pistes encadenades que els nens i nenes hauran de resoldre. Els que ho aconsegueixin aconseguiran un llibre d'activitats que els permetrà conèixer de forma entretinguda tots els museus participants. Aquesta proposta estarà disponible fins al proper 7 de gener.